Madun. Doncs el que ha passat en un assaig vol dir poca cosa. El que interessa és el que veurem ara a la plaça. Aquests que podem veure són els baixos del 2 de 9 en folre que intentaran tot seguit els Minyons de Terrassa. Aquests que ja estan col·locats són els segons d'aquest castell. Tindrem ocasió de veure com el munten els Minyons de Terrassa, perquè sens dubte cada colla... És un disseny nou, no? Sí, sí, sí. L'únic que podem veure és que entre els dos segons es posa l'agulla, sí, ja, ara absolutament ortodoxa. Ortodox, ara entraran les quatre crosses, l'home de darrere el segon. Però les crosses, hem de dir que són els castellers que agafen per sota les aixelles, aquí es poden veure, sí, els que van de segons. En tenen un sota cada aixella, és a dir, quatre crosses perquè hi ha dos segons. Dos segons, tenen la funció doncs, que el segon no s'ensorri, doncs, de mantenir en la seva posició. I d'aquí un moment veurem la gran novetat que aporten els Minyons de Terrassa en aquest castell. Estem veient com pugen ja els terços. El folre encara no s'ha completat del tot. Ara comencen a pujar la resta del folre. Nani, no tanquis, eh? Pel que tenim entès, han optat per un folre no massa massiu. No, 50... no em voldria equivocar. Crec que són 52 persones, de seguida ho confirmo. Vinga, forro, brillo! 49 persones. Un folre petit, jo diria. Sí, és un castell que, de fet, la gent que hi ha a la base, a la primera, la pinya, pateix molt. Pateix molt perquè hi ha molt de pes entre el folre i les manilles. I, doncs, cal una base enorme. Si tens 400 persones, millor que 300. Per I si en tens 1.000, millor que 400, també. Evidentment, però això són paraules majors, no? Però vull dir que cal una base molt grossa i una de les dificultats d'aquest castell precisament està en aconseguir tanta gent. I és una dificultat que s'afegeix ja a les dificultats tècniques del castell. Aquí en Màrius Boada, el cap de colla donant instruccions, i ara és interessant veure el pis de terços. Aquí el veuen perquè la gran novetat és que els Minyons de Terrassa posen crosses al pis de terços. Això els castellers de Vilafranca, que són els únics que fins ara han provat aquest castell, no ho feien. Si ho fan els Minyons de Terrassa, poden veure aquestes quatre persones que donen suport, que apuntalen els terços i que en teoria han de servir per donar-los molta més estabilitat i per donar-los suport perquè realment els terços estan una mica venuts, els terços i els quarts, en aquest castell, i els poden defensar molt poc. Tots els intents que hem vist, els intents que ha realitzat la colla de Vilafranca, realment els problemes majors d'aquest castell han vingut sempre en aquesta alçada, l'alçada de terços i l'alçada de quarts. Els quarts és el pis que havíem posat ara ja, no? I realment els Minyons crec que el que han volgut és assegurar una miqueta l'estructura en aquest nivell. Una estructura certament espectacular, eh? Faraònica. És que han pogut comprovar que és realment complicada aquesta estructura, a més de molt espectacular i certament molt bonica. Estan ja els quins col·locats. Veurem si sona la música de gralles. Sona la música de gralles. Atenció, intent de tos de nou en folre dels Minyons de Terrassa. Fins aquí ja van arribar a l'assaig. Fan via, han col·locat ja els sisens, pujant els setens, que en aquest cas són els dosos. De moment el castell no s'ha girat, de moment el castell té problemes, evidentment. Té problemes, una de les gràcies d'aquest castell està, com en tots els castells, però aquí encara més, en què la canalla pugi ràpid. Atenció, que estan els dosos col·locats, estan arribant més lluny que ningú. Està pujant ja per una de les rengles, a punt de col·locar-se ja l'acotxador. En aquest moment el tenen molt bé. Atenció, atenció, que està a punt d'entrar l'acotxador. Es demana silenci a la plaça, l'acotxador està quasi col·locat, atenció que el poden carregar, atenció, aguanteu-lo una mica, el Biel està col·locat, ja només cal fer l'aleta, atenció que el poden carregar, atenció que estem a punt de viure un moment importantíssim, en el món castellà el carregaran, el carregaran, l'han carregat, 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 dos de nou a folre i manilles carregat, dos de nou a folre i manilles carregat. Increïble els Minyons de Terrassa, increïble els Minyons de Terrassa. Acaben de donar un pas endavant en el món casteller importantíssim. El primer cop que ho intenten a la seva història i acaben de carregar el dos de nou a folre i manilles. Lluís Dalmau, increïble. Jo m'he quedat realment sense paraules. Acaben d'obrir una nova pàgina amb el que és la història dels castells. Això realment serà un revulsiu per moltes colles
i un motiu d'eufòria pels Minyons de Terrassa, que realment... Certament impressionant. És impressionant, és impressionant. Certament impressionant. Perquè fins que l'han carregat, al començament del castell hi havia certa maror, però és que l'han aturat aquesta maror i l'han carregat molt, molt bé. Miren que content està el Biel durant aquest acotxador. A partir d'ara ja ha passat a la història, això segur, perquè és el primer acotxador que fa un 2 de 9 folre i manilles. Però és que d'aquí un parell de mesos, aquest noi... No oblidin aquesta cara perquè el farà famós en Bigues Luna, perquè és el protagonista de la seva pròxima pel·lícula. És l'enxaneta protagonista. Quin moment acabem de viure, senyors, quin moment acabem de viure. Els Minyons, jo no sé si s'ho acaben de creure, però certament és increïble el que acabem de veure. Ja ho poden celebrar, ja. Aquesta tarda a Terrassa serà una festa, sens dubte. Sens dubte que aquesta tarda a Terrassa serà una festa. Sense cap mena de dubte. Aquí podem veure, els he anat molt just, però és que realment va donar així. Realment no pot... Vaja, jo he quedat sorprès de com han arribat a centrar el castell. Aquí ho poden veure com fan l'aleta i just fer l'aleta al castell s'ensorra. Però és igual. El que s'havia de fer s'ha fet. S'ha carregat el 2 de 9 amb folre i manilles. Qui ho havia de dir fa un any? Vaja, qui ho havia... I atenció, perquè a part de carregar aquest castell, els Minyons porten posada a la directa i depenent del tercer plat, doncs poden fer una actuació. De fet, aquesta actuació ja és història. Ja ho és. Només per aquest castell ja passarà amb lletres d'or a la història. Sentin els Minyons de Terrassa. I tornen, com era d'esperar, els Minyons de Terrassa. Tornen a intentar el 3 de 10 amb folre i manilles. Una decisió, Ernest Benach, suposem que lògica, perquè el castell el tenien, ha quedat molt clar. Sobretot veient com ha anat, no? Sí. Realment, jo insisteixo que aquest castell estava per descarregar, i que han demostrat doncs, un domini absolut, no? I per tant, és absolutament lògic, sobretot si han pogut... Doncs, resoldre el tema de dalt, no? Els dos crios que han de passar, en definitiva. A més, demostren un domini del pujar al forn les manilles, no? Està tot tan estudiat. També és bonic de veure tot el cerimonial aquest, no? On se posen els peus, com entra cadascú. Aquesta imatge, per exemple, sembla espectacular. És arquitectura pura, això, eh? Sí, sí. I també demostra una mica que les dues escoles, si és que es pot dir que hi ha escoles amb això, que també és una expressió una mica forta, potser, no? Però les dues, això, els castells més pesats, els folres més d'això, o els castells més lleugers, els folres més reduïts, que les dues són bones, no? I per tant, en aquest sentit, jo també crec que això obre perspectives de futur interessantíssimes de cara al món casteller, de cara a possibles proeses que encara es puguin fer, si és que realment se'n poden fer més, perquè realment estem en un nivell absolutament impensable. El que fa molts anys que estem dient que estem al límit, i es van superant els límits. Mm-hmm. Esclar, fins a algun punt màxim haurem d'arribar. Jo crec que ara, amb aquest 3 de 10, per exemple, sí que estem ja pràcticament al límit. Però encara hi ha altres castells, el 2 de 8 sense folre, 3 de 8 per sota. I tira, el donen per bo, eh? És clau en aquest castell la rapidesa és molt important. De tota manera, rapidesa però controlada, sobretot amb un tronc tan feble de pes dels Minyons. Però no repensar-s'hi massa, no? Pujant ja al pis de setens. Sembla que se'n vagi una mica més que abans. Almenys les manilles han de treballar en pitjors condicions, però els setens estan col·locats i, per tant, veiem. Volem veure si és possible. De tota manera, sí que es veu treballar una mica més les manilles. Sobretot perquè se'n va cap a una banda. A veure si els dosos ho van parant. Com no se senti en l'entrada de dosos, tindran moltes dificultats. És molt important l'entrada de dosos. Amb els dosos col·locats, això ara s'ha de defensar el límit. I ara s'ha de fer via també la canalla. La canalleta. L'acotxador pràcticament a punt d'entrar. Ja està col·locat l'acotxadora. Es pot carregar. Atenció que falta passar l'enxaneta. Ja el tenen. 3 de 10 amb folre i manilla. Ho han parat a veure si serenitat i resistència. Les manilles estan treballant millor ara, si t'has fixat.
A veure si treuen el pom de dalt. Atenció que en Geneta i Acuixador... És possible. El tenen paradot ara, el tenen molt bé. Molt bé. Ho podrem veure. Podrem veure descarregar el primer 3 de 10 de la història. Ja està. Espectacular, eh? Sensacional. Impressionant. Acabem de veure descarregar el primer 3 de 10 de la història. Sí, fantàstic. A més, molt ben treballat. S'ha carregat amb... Han tingut alguns problemes, però s'ha sentat molt bé. Sí, però l'han assentat. Amb dosos, quan han entrat els dosos, el castell s'ha assentat i l'han descarregat amb una perfecció. És història, això, és història. Sí. No és història del castell, això és història de la cultura de Catalunya, amb majúscules, eh? Sí, un país es fa també en dies com aquest, no? Evidentment. Que moltes vegades es diu allò de la cultura popular, no? I allò que van posar de moda els futbolistes em sembla que també ha arribat al món casteller. Sí. Jo diria que la cultura popular avui aquí ha demostrat que és cultura en majúscules i amb totes les implicacions de la paraula cultura, per tant... Sembla com si de sobte hagués passat el fred a tothom. Sí, realment. Mirin, quin impressionant castell. Sí, això és... El 3 de 10, amb folre i manilles dels minyons de Terrassa. Fa una setmana l'havíem carregat, avui l'hem descarregat, realment. Quina setmana. Sí, 15 anys. I no hem acabat, que l'actuació que porten avui els minyons... Aquí la canalla, que ha estat clau a la seva rapidesa, a la seva serenitat. El moment en què ha passat i aquest moment que hem qualificat d'històric, que ha carregat el castell. Un castell aquí tenen l'Enxaneta celebrant, com tota la plaça vella de Terrassa, aquesta nova fita, aquesta nova brillantíssima plana del món i, com deia l'Ernest Benach, de la cultura catalana. Aquí les nenes, quina imatge tan bonica. Sí. És que pot sentir més els colors, els pot sentir menys. Jo no sóc de cap de les colles que hi ha avui aquí, però aquest castell emociona. No, davant d'una fita com aquesta, jo crec que els colors importen poc. Jo la setmana passada estava molt content pel 3 allò carregat pels verds, però crec que també se'l mereixien i que hi havien anat al darrere i que ho havien planejat molt bé. En aquests moments, doncs, com a casteller, estic feliç de veure aquest castell.